tratar de olvidar. Esto ha sido nuestro error porque hay heridas que no sanan de la noche. Coses que no només em toquen a mi. Vull dir, quan ja és la intimitat d'altres persones del meu entorn, ja penso que no toca. I llavors aquesta és la meva mesura ara mateix. Llavors ara mateix també estic tenint debats, per exemple, sobre depèn de quines opinions, potser no em val la pena dir-les, potser algunes maneres de què tinc de veure la vida tampoc. Bueno, estic valorant constantment, perquè és una cosa que, ja et dic, és revisió constant, jo crec. De tota manera, peco sempre d'ensenyar massa, sempre, i sempre me n'empenedeixo, però bueno. I la meva llei abans era no mostrar-me vulnerable a les xarxes, i ara només em mostro vulnerable, crec, perquè també crec que està bé. Llavors és això, constantment revisant. Li juga completament a favor. Si tu veus un vídeo meu de la Juliana Canet, encara que sigui en català, el que et recomanarà no té per què estar vinculat perquè sí per YouTube. Llavors això s'ha de forçar amb una llengua tan petita com la nostra i sobretot tan minoritzada i tan maltractada, i amb Canal Malaia això s'aconsegueix i es crea el que es crea de manera natural a, per exemple, YouTube Espanya, que és que sol YouTube ja recomana altres youtubers, ja et recomana el que t'interessa i el que no, nosaltres ho creem de manera artificial. Mascareta, sobretot, mans, distància, mascareta. Uf, és tan fort, lo del coronavirus. Sí, per mi és molt important no donar valor a les coses només perquè siguin en català, perquè això és un error. Igual que donar valor a les coses només perquè les ha fet una dona. A mi no vull que em truquin perquè parlo català o perquè sóc una dona, vull que em truquin perquè tinc coses a dir, perquè parlo bé, perquè etc. Llavors, aquesta és la norma de Canal Malaia, no perquè facis vídeos en català i entraràs a Canal Malaia, perquè pot ser que no passis una sèrie de requisits que són que el vídeo estigui ben gravat, que tinguis coses a dir, que tinguis carisma, que tinguis veritat. Quan un contingut està ben fet, inclús si no està pensat per joves, el veuen els joves. I això ha passat amb Crims i això ha passat amb moltes altres produccions que s'han fet aquí a casa nostra que han funcionat entre el jovent perquè són produccions ben fetes. I en canvi hi ha contingut especialment pensat pel jovent, que és una merda i està molt mal fet i molt mal produït i molt mal construït el concepte i tot, i llavors no funciona amb joves. Estic molt més tranquil·la, jo crec. Estic molt més tranquil·la, imagina't, el poc tranquil·la que estava abans, i penso que venc més la meva vida privada, d'alguna manera. Vull dir, jo ara faig blogs d'un dia amb mi, i això és una cosa que no feia. Jo abans parlava dels parcs, llavors parlava jo, però no explicava tant la meva experiència personal. Ara sí, i m'agrada més, crec, o almenys és una transició que ha passat sola i m'hi sento còmoda. Bueno, si no recordo malament l'últim blog que vaig fer, vaig dir no, no tornaré a fer mai més cap blog, perquè és contingut insubstancial. Bueno, Julita... Escolto molts podcasts sobre literatura, no sé si això és així més com per dir-ho amb orgull, és que no ho sé, és que a mi m'enorgulleix profundament també mirar Los Bridgerton, saps? O sigui, em sembla superguai, o mirar la Isla de les Tentaciones, ho dic amb la boca grossíssima, em sembla superguai i superinteressant culturalment també, per tant no em fa cap vergonya, no ho sé.